l'Ajuntament ha celebrat una sessió informativa pel veïnat del carrer Rafael Casanova. El 27 de febrer comencen les obres de reurbanització del tram d'aquesta via, comprès entre el passatge de la Sardana i la plaça de la Creu. L'actuació s'allargarà dos mesos i consistirà en la substitució del paviment actual per un de nou, ja que està deteriorat. Les obres consisteixen en, bàsicament, canviar el paviment. El paviment, perquè ens entenguem, serà el mateix que tenim a la resta del carrer de baix. Igual, no afectem ni instal·lacions, ni serveis, ni tot plegat, que ja estan renovades, i per tant és una obra que només canviarà l'aspecte d'aquest carrer. El que en diem un tipus cosmètic, o sigui, canviem el que és els païments, el projecte no preveu ni canviar tapes ni ni reixes, en principi estan bé. Si n'hi ha alguna que se'ns fa malbé o que la veiem malament, la canviarem a part d'això, segurament implantarem, i és soterrani, una xarxa per la Fira de la Candelera, un tubo pel qual passarem les qüestions elèctriques de les paradetes de la Fira de la Candelera. Les obres es faran sobre una superfície de 1.225 metres quadrats. El tram de carrer quedarà tallat al trànsit i els guals estaran inhabilitats. S'anul·laran les parades del Molins Bus de la plaça de la Creu i del Pi Maragall en Verge del Pilar i s'habilitaran dues parades provisionals al Terra Ple amb Miquel Tor i a Verge del Pilar amb Santiago Rossinyol. El ferm del carrer de Baix suma 15 anys de vida, està bastant deteriorat i els tècnics reconeixen que en el seu moment va resultar barat. Ara, ara el que tens allà és, on és formigó fratassat. En els moments que vam fer això farà, jo diria que més de 15 anys, va ser realment molt, molt econòmic. No, en aquells moments es va fer així per, per, per disponibilitat pressupostària. No, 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 no hi havia més diners en aquells moments. Potser la primera vegada que, després de l'u del carrer Major, que ja era molt antic, la primera vegada que es va fer plataforma única en el centre de la vila. I amb, amb una certa polèmica. Però això fa molt temps. Les obres del carrer Rafael Casanova han estat adjudicades per un import de 100.000 euros a l'empresa Fertres. L'actuació comença el 27 de febrer, s'allargarà dos mesos i es tallarà totalment al carrer.